Castellers nous, falta de rodatge i poques camises. Aquests són els principals obstacles amb els que s'està trobant la colla dels Xiquets de Cambrils, que després de 2 anys de pandèmia en què han estat inactius, ara es troben gairebé en procés de refundació. Ara mateix estem lluitant per una miqueta com refundar-nos una altra vegada, perquè després d'aquests 2 anys de parada del Covid ens trobem amb que molta gent ha canviat d'activitats, o sigui, ha canviat la seva rutina diària. Som un número inferior de castellers al que érem quan vam plegar el 2019, i molta gent nova que necessita mesos de rodatge i aprendre. Llavors, doncs clar, és un moment difícil. En l'actuació de la Diada de Sant Pere a la plaça de les Remendadores de Cambrils, els de la camisa bordeus han aconseguit el 3 de 6 en el segon intent, mentre que el 4 de 6 se'ls ha resistit després de provar-lo diverses vegades. Per acabar, han fet un pilar de 4 aixecat per sota. Avui hem estrenat a Cotxador, hem estrenat en Xanet, hem estrenat ondosos, s'ha estrenat gent a segons. Al final estem contents perquè és molt positiu, encara que des de fora o gent que no està directament al món dels castells pugui veure com un fracàs, és molt positiu perquè a poc millora. Per la seva banda, la colla jove dels Xiquets de Tarragona ha arrencat l'actuació descarregant un 5 de 7, tot i que el seu castell més important ha arribat en segona ronda, quan han completat el 3 de 8, el primer que fan des del 2019. A la tercera ronda, els de la camisa lila han descarregat un 4 de 7 amb el pilar i han acabat amb un vano de 5.